L'oratge ha estat molt variat les últimes setmanes. Hem tingut des de dies assolellats, amb temperatures molt suaus, fins a dies de molta pluja, com divendres passat, i fins i tot de pedra. Ara, que ja han passat uns dies des de les pedregades, l'Associació Valenciana d'Agricultors ha pogut realitzar una estimació dels danys provocats per la pedra. Les pèrdues són bastant quantioses. Toni Esteve està a Picanya, a l'Horta Sud, per a fer-ne un balanç tant de danys com de xifres. Toni, quins cultius han estat els més afectats? Bé, Jordi, com podràs imaginar, els més afectats han sigut aquells cultius que es trobaven de temporada, en plena collita, com és el cas dels cítrics i el caqui. És que este temporal ha sigut molt desigual i ha donat situacions com ara, per exemple, que a la plana d'Utiel-Requena, que és un dels llocs on més precipitacions van caure, i sa pluja ha fet bé, perquè el cultiu majoritari allí és el raïm i ja estava tot collit. Però el cas que tenim així a l'horta, Salvador, a tu el que t'ha corregut és que t'ha fet malbé tota la collita. Sí, hola, molt bon dia. Pues sí, així és. És a dir, el dia 27 d'este passat mes caigué una forta pedregada. Estem veient ara les imatges. Correcte. Entonces, aleshores, m'ha fet malbé tota la producció, completament tota. És a dir, com podeu fijar-vos, els impactes de la pedra són evidents, són impactes que han fet inservible este caqui, no són comercials. Són uns forats que són visibles a primera vista. A primera vista, correcte. És a dir, este caqui, per exemple, que tinc jo ara en les mans, és una xocoteta mostra de lo que tinc jo així en el camp. Això no és comercial, és a dir, en cal que la pedra vagi assegut un poquet més xocoteta, que no siga estos forats tan grans, no és comercial. Encara que estiguera bo per dins, estèticament ja no té valor i no se pot vendre. No se pot vendre, la gent no el compra. Així han tingut una desgràcia perquè tenim un caqui molt bo, molt de tamany, molt de calibre, molt net, que hem pogut, gràcies a l'esforç de tot l'any, hem pogut fer un calibre i un caqui únic, i han pogut aguantar-lo fins a les fetges d'avui. És a dir, que a les fetges d'avui és molt complicat poder aguantar un caqui en aquestes condicions. Però, clar, la forta pedregada ha deixat inservible. Inservible. Salvador, si et sembla, Jordi, Salvador ha perdut el 100% de la seva collita, que és una situació molt preocupant, com el que ens estava comentant. Toni, quin és el protocol que se segueix per a quantificar-ne els danys? Clar, d'això volia jo parlar. Este matí hem pogut estar amb un dels perits que ha vingut a avaluar quina és la situació d'este camp i així és com treballen. Jesús, tu avui has vingut a peritar este camp de caqui. Com feu la vostra faena? Bueno, primero comprobamos que la identificación catastral de la parcela coincida con la que hay en la póliza, la real. Una vez que está comprobada la identificación catastral, contamos el número de árboles de la parcela, afarrasamos los kilos que tiene cada árbol y calculamos la producción que hay en el campo. Después cogemos, en este caso, como los árboles tienen un tamaño mediano, se puede coger todo, cogemos un árbol entero y se mira uno por uno los frutos. El que està tocat i el que està bé, no? Termina el porcentaje de piedra que hay, de porcentaje de daño. I en este cas concret, com ha eixit la peritació? En este caso ha salido un 100% de daño, porque en realidad ha salido el 86%, pero como la norma del seguro dice que a partir del 85 se pone el 100, pues he puesto el 100% de daño, está todo perdido. Seguim en directe a Picanya i ara ens acompanya Salvador Juan, ell és representant d'AVA. Salvador, ja tenim algunes xifres, veritat? Sí, en efecte, les xifres que tinguem, sobretot en esta comarca, estan alrededor de uns 13 milions d'euros, concretament para el caqui, i aproximadament una vintena de milions d'euros sobre els tarongers. S'ha fet més mal en el caqui perquè, com heu explicat, és més sensible, però en els tarongers n'hi ha més, però que n'hi ha més extensió. Diem que en molts llocs està plovent sobrebanyat. Per supost, això ja plou sobrebanyat, ja havia plogut antes i està tot mal. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Salvador. Això són els efectes, 35 milions en pèrdues en caqui i cítric.